L'edifici de la llar residència de l'Espiga està situat al carrer de Graupera número 21, al centre de Vilafranca. Aquest equipament, amb una superfície útil de 442 metres quadrats, consta de planta baixa i 3 plantes superiors i té una capacitat per a 12 places, fet que permet cobrir la demanda que fins ara tenia la Fundació l'Espiga per acollir els seus usuaris. Les persones a qui va destinat aquest servei són persones amb discapacitat física i psíquica i trastorns de comportament. Persones amb greus problemes de mobilitat que necessiten suport extens i generalitzat de manera continuada, amb una alta freqüència i intensitat. Aquest suport afecta a totes les situacions de la seva vida i depenen de tercers. La directora de la Fundació l'Espiga, Montse Roca, comentava que els pares dels usuaris ja han visitat a les noves instal·lacions i n'estan molt contents, tot i que també hi ha certa tristesa. Evidentment, tots estan molt contents per les instal·lacions, evidentment també, per altra banda, estan una mica angoixats, tristes, perquè no deixa de ser que el seu fill o filla marxarà de casa, però molt contents perquè saben que aniran a un lloc on estaran molt bé, molt a prop de casa seva, on ells coneixen, on ells podran venir, visitar els seus fills, emportar-los a casa, perquè no ens oblidem que una residència no és cap presó. Aquí poden entrar i sortir i anar a casa seva quan vulguin, igual que els pares poden venir. Evidentment, han d'haver unes normes perquè viuran 12 persones, hi ha treballadors i sí que és cert que hem de tenir una normativa i una sèrie de seguiment, però és un lloc totalment obert i estan tots molt contents. La residència permetrà un treball d'integració i inclusió social, així com fer ús dels recursos de la vila per part de les persones residents, que seran ateses en tot moment i que mantindran el contacte constant amb les famílies. Les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any. Una residència és casa seva. Això no vol dir que nosaltres des de la institució, perquè ja tenim una altra residència també, amb 19 persones repartits en 2 espais diferenciats, potenciem la continuïtat, evidentment, de l'entorn familiar i dels llaços emocionals de la família, perquè aquí els tractem el millor que sabem, que és molt bé, tenen una qualitat de vida molt bona, però, evidentment, hi ha una part emocional que això només ho pot donar la família. Per tant, que potenciem la continuïtat de la relació familiar. L'immoble té 6 habitacions, 3 dobles i 3 individuals i 3 lavabos a la planta baixa. Al segon pis hi ha 3 habitacions individuals i 2 banys, a més d'una sala menjador i una cuina. I a la tercera planta hi ha una sala multifuncional on els residents podran fer rehabilitació, escoltar música o simplement descansar quan arribin a les tardes del centre ocupacional. També disposen d'una àmplia terrassa. El projecte de la llar residència de la Fundació l'Espiga ha estat possible gràcies al suport de l'Ajuntament de Vilafranca, de la Generalitat de Catalunya, Caixa Penedès, la ONCE i la Fundació Miguel Torres. A més de la nit solidària del 2008 i la Marató de Vilafranca Televisió que va organitzar el Rotary Club i que va destinar els beneficis a equipar aquest nou espai.